Recomanacions per aquest cap de setmana a Barcelona. I d'exposicions tenim el Festival d'Art Nou amb la seva 14a edició, on podrem veure a diferents galeries de Barcelona. Tot és gratuït, com la plataforma, l'H2O, també hi ha llocs institucionals com a la Capella, com a la Universitat de Barcelona, també a la Sala Jove, a Sant Andreu Contemporani. Què podrem veure? Exposicions, performances, accions a galeries, presentacions de llibres i tot gratuït. Mireu, Art Nou. I de cinema anar a la Filmoteca de Catalunya a veure La Repesca. Què és La Repesca? Doncs és una selecció d'estrenes del 2024 que ha repescat la Filmoteca de Catalunya perquè puguem tornar a veure com Megalópolis, com el Final Nunca Muere, com El mal no existe, entre moltes i moltes altres. Així que a disfrutar de La Repesca. I de llibre us recomanem Leer Lolita en Teherán, de Zahar Nafisi. És una recomanació que ens ha fet Ubaga Llibreries i ens ha encantat. Però a més tenim la gran sort de que ara en els cinemes Verdi estan projectant la mateixa pel·lícula, Leer Lolita en Teherán. Així que el qui vulgui llegir el llibre, fantàstic, i el qui vulgui llegir i veure la pel·lícula, doncs també pot fer-ho aquest cap de setmana. Esperem que tingueu un bon cap de setmana i sobretot disfrutar.